Bon dia a tots i a totes. Avui la coordinadora per la llengua Terres del Vinalopó porta a Novelda una exposició que es titula Ensenyar valencià en temps difícils, subtitulada Carles Salvador i Enric Matalí, que són les dues persones, com ara veurem, que van no sols tratar d'impulsar, sinó verdaderament imprimir-li un impuls definitiu a l'ensenyament de la nostra llengua. Nosaltres hem elaborat amb la Fundació Carles Salvador, per supost en nom d'Escola Valenciana, no nosaltres directament, sinó com a representants, com a membres d'Escola Valenciana, en col·laboració amb l'Institut d'Estudis Catalans, en col·laboració amb la Fundació Huguet i amb la Fundació Soler i Godes, i a partir, bàsicament, de tota la documentació que encara tenien els hereus d'Enric Matalí i de Carles Salvador. En aquesta exposició que esteu veient i que inaugurarem el proper dia 10 i que estarà a disposició de tot el poble fins al dia 20, en aquesta exposició, per una banda, volem retre un homenatge a Enric Matalí, que era o que va ser el gran col·laborador de Carles Salvador. Carles Salvador és segurament el més conegut dels dos. Carles Salvador era mestre i Carles Salvador és l'autor de la gramàtica valenciana que va materialitzar, va posar a l'abast de tothom la normativa de la llengua, el poder estudiar la nostra llengua per fi en un llibre, amb exercicis, amb pràctiques orals, tot allò que les normes de Castelló a l'any 32 havien preparat i havien elaborat. Vull dir que la feina de Carles Salvador amb la col·laboració de Matalí va ser fonamental per a posar a disposició de tothom a tot arreu del nostre País Valencià la possibilitat d'estudiar la nostra llengua, d'estudiar el valencià. Dic d'estudiar el valencià perquè sabien escriure i parlar correctament valencià al nostre país persones comptades en els dits d'una mà. Estem parlant de que l'any 49 Carles Salvador i Matalí comencen a donar les seues classes de valencià, comencen a posar en pràctica l'aplicació real, l'aplicació pedagògica d'ensenyar el valencià a partir de les normes de Castelló. Pensem que, o està documentat, que al voltant de 12.000 alumnes, que semblen molts però són molt poquets, van passar per aquestes classes entre 1949 i 1976. És una època difícil en Espanya, és pleno i duro franquismo. Imagineu-vos el que significava fer classes de valencià, ensenyar la nostra llengua en qualsevol poble, en un poble com el nostre. No hi havia ni lloc on donar les classes. En un col·legi no te deixaven, en l'Ajuntament no hi havia espai ni tampoc estaven per la labor de deixar que aquestes classes es poguessin impartir. Aleshores, com se feia? Pues en cada poble s'inventaven moltes històries. Les iglesies, les sacristies de molts pobles van servir per a aquest tipus de coses, els centres d'acció catòlica, els centres fins i tot de l'Hogar del Camarada, de l'antiga Falange. És a dir, qualsevol cosa podia servir per a impartir una classe de valencià baix el paraigües de l'orrat penat. Aleshores, no hi havia cap acadèmia que poguera establir una normativa. La normativa era la de les normes de Castelló del 32, posada blanc sobre negre en un llibre de gramàtica valenciana per Carles Salvador i aplicada diàriament i curiosament tots els dies en molts pobles. Vull dir que 12.000 alumnes entre el 49 i el 76 semblen molts, però realment eren molt poquets. Dic que eren perquè jo vaig ser un d'aquests alumnes
que vaig aprendre valencià en aquell moment, no en Novelda, sinó en ells, i després venia a Novelda a donar classes de valencià i a ensenyar a moltes altres persones que van continuar la labor d'ensenyar en valencià i segur que molt, més, molt millor que jo. Bé, pues, l'afició, què és el que manejava aquelles persones? Pues l'afició a l'estudi i no hi ha que negar-ho, un compromís ideològic. Llengua i política en aquella època anaven de la mà. Llengua i política anaven de la mà. I gràcies al compromís polític d'algunes persones allò va ser possible. Bé, pues tot això és el que volem un poquet mostrar-vos en aquesta exposició, on hi ha inclús llistes de persones, algunes, estem parlant de llistes d'alumnats de l'any 52 o de l'any 50 o 56, i ahir n'hi ha persones que en aquell moment eren joves i que després han destacat en el món científic, en el món de la literatura, en el món polític, en el món de la medicina, etc. Algun metge important d'Alacant que ja està jubilat, que apareix en aquestes llistes, pues, estava ahir en aquest moment en Ciutat Valencià. Dic metge perquè no siga polític, perquè no siga ningú referent ideològic, sinó que era una persona que sentia la necessitat de saber escriure i parlar correctament en la seva llengua. Això és el que volem transmitir-vos, això és el que volem mostrar al nostre poble. En definitiva, si avui és difícil ensenyar valencià, perquè cada volta ens ho passen més difícil, esta consellera acaba de suprimir la immersió lingüística en valencià, la qual és una autèntica aberració pedagògica per aprendre una llengua. Si avui és difícil, imagineu-vos en aquells temps del cuplé, com seria possible treballar. Però ho van aconseguir, eren molt poquets, eren classes de 4 o 5 persones, però aquestes 4 o 5 persones adquirien el compromís de fer el mateix en altres 4 o 5, en el qual era un efecte multiplicador que tenia molt d'èxit. No és una qüestió nostàlgica, és una qüestió de recuperació de la feina que van fer algunes persones en molta insistència, en molta constància i en molta capacitat, i que d'alguna manera ens ha portat a on estem. Però que, des de luego, si continuem per aquest camí, pues segurament el poquet que hem guanyat en tants anys ho tornarem a perdre. Res més, vos invito a la inauguració de l'exposició, que és el proper dia 10, torno a repetir, aquí mateixa, en la que participarà el professor de la Universitat d'Alacant, l'amic Brauli Montoya, i bueno, pues a partir d'ahir hauran 10 dies per a poder visitar-la. Moltes gràcies.